guy. Come on. His name is Bobble. Bobble from Bremen. Bremen FC. Información, posible información. Allora, la Rambla, estás. La Rambla. La Sagrada Familia, ¿dónde es? Ah, oppure el sitio. Oppure el sitio. El sitio. Es lontano, es 20 minuti. Ah, a piedi 20 minuti. No, a piedi 20 minuti. Ah. E allora conviene prendere il pullman? En aquest moment la ciutat de Barcelona és una de les ciutats més conegudes del món, que rep més turistes, que és visitada per gent de tots els països, de tots els continents, que omplen la ciutat i que coneixen la marca Barcelona, aquesta ciutat tan cosmopolita, aquest port fantàstic on arriben vaixells carregats de turistes que desembarquen a les Rambles de Barcelona. I potser amb aquesta situació actual s'ha perdut una cosa molt important i que forma part de la història de Barcelona i de la història del port de Barcelona. I que si no la tenim en compte potser no entenem per què tenim en aquest moment la ciutat que tenim i per què Barcelona es va convertir en un lloc, diguem-ne, amb molta riquesa, etc. Aquesta part de la història té a veure en el moment de lo que podríem denominar o que es denomina el comerç triangular. El comerç triangular era un comerç Àfrica, Amèrica, Europa, un comerç absolutament desigual, on de les costes africanes el que sortien era persones capturades que anirien a treballar com a esclaus a les terres americanes. En aquestes terres americanes i del seu treball es produïa riquesa de tot tipus, agrícola, minera, etc. Aquesta riquesa tornava a Europa, que amb això es va desenvolupar i va desenvolupar tota una indústria i bueno, va ser el moment del gran creixement del territori europeu. També hi havia un retorn, diguem-ne, que anava d'Europa,
cap a Àfrica, es portaven algunes petites coses manufacturades que s'intercanviaven per aquests esclaus, o manufactures que també, sobretot en el primer moment, anaven a terres americanes. En tot cas, una de les, dels pilars d'aquest comerç triangular era el tràfic d'esclaus. I en aquest tràfic, Espanya i en un determinat moment Catalunya van tenir una gran importància. I concretament el port de Barcelona, que a partir del 1765 va ser considerat i autoritzat pel govern d'aquell moment a comerciar directament a les Antilles espanyoles. I llavors es va començar un importantíssim flux migratori de catalans cap a aquelles terres. Fins un 43% dels catalans que van migrar a ultramar estaven a les Antilles espanyoles, sobretot amb l'illa de Cuba. Va haver una gran relació entre Cuba i Catalunya. En realitat hi ha una gran relació entre les grans fortunes catalanes i l'illa de Cuba. Fins al 1820 la tracta d'esclaus, la captura, venda i explotació dels esclaus era considerada legal. Durant aquest període de temps bastant curt es comptabilitza pels registres dels vaixells catalans que més de 30.000 esclaus van ser traslladats pels vaixells catalans a l'illa de Cuba. A partir del 1820 és difícil comptabilitzar quantes persones van ser traslladades perquè, com que estava il·legalitzada la tracta d'esclaus, es comptabilitzaven com a bultos o com a carbó. ¿Vale? La prohibició de la tracta d'esclaus no va fer que aquest comerç disminuís, sobretot per part dels negrers catalans, sinó que al contrari, es va consolidar perquè donava més diners, al legalitzar-se encara era, diguem-ne, més rentable. Llavors, el que sí que va passar és que va haver com una mena d'especialització dels negrers catalans, on van entrar les grans fortunes que tenien la capacitat d'organitzar operacions negreres de gran envergadura que podien, diguem-ne, d'alguna manera eludir els controls que hi havia per acabar amb la tracta de persones. I trobem en aquell moment en molts documents, molts cognoms catalans il·lustres, que podem d'alguna manera podem concloure que les grans fortunes catalanes i l'alta burguesia catalana es cimenten sobre l'espoliació dels territoris americans, del tràfic d'esclaus i del sistema de treball esclavista. Aquesta riquesa entrava a Catalunya sobretot pel port de Barcelona. Hi havia d'altres, però sobretot pel port de Barcelona. I amb aquests documents tenim noms de grans famílies que a dia d'avui continuen sent molt conegudes, com Vidal Quadras, Güell, Ferrer, Boigues, Xifré, Badia i Padrines, Plandolit, Bosch, Alsina, Sallés, Torrent, Carbonell, les que vulgueu. Insisteixo que sobretot no va ser, Catalunya no va tenir una enorme participació en altres territoris, però sí concretament a Cuba. A Cuba els grans experts, sobretot del comerç, de qualsevol tipus, comerç de persones, comerç de productes manufacturats, comerç de cacau, arròs, etc. Els grans experts a Cuba eren els catalans. Vale. Per tant, aquesta és la base de moltes de les fortunes, grans fortunes catalanes i per tant de part, diguem-ne, de la riquesa de, fins i tot de la ciutat de Barcelona. I hi ha un detall que a mi m'agradaria, diguem-ne, recordar, que és l'insigne i conegut don Antonio López y López, marquès de Comillas, qui a dia d'avui i que va ser un dels grans negrers, i diuen per cert que bastant violent i bastant mala persona, podríem dir, doncs a dia d'avui té encara una plaça que commemora la seva existència i el seu nom al final de la Via Laietana, és a dir, davant del port de Barcelona, davant de la central de Correus. Jo crec que això és molt important perquè això indica que la barbàrie del comerç d'esclaus i la reparació d'aquesta barbàrie, d'això que van fer a les societats africanes, encara no s'ha reparat ni simbòlica ni econòmicament. Mai hem demanat perdó als catalans per aquest tràfic inhumà i mai hem
potser pensar en una reparació econòmica, donat que les grans fortunes i la riquesa que té Catalunya en una bona part està basada en aquest comerç. I això no s'ha fet. Al contrari, aquest deute històric que tenim amb els territoris i amb les societats africanes el continuem augmentant, com en el tractament que donem, per exemple, a les persones migrades que venen d'aquests territoris que continuen sent espoliats, també per empreses espanyoles, que també continuen arribant les seves mercaderies al port de Barcelona. En canvi, quan arriben les persones provenents d'aquests llocs, és a dir, els nois i noies africans, són maltractats, perseguits, s'intenten guanyar-se la vida venent unes samarretes o unes bosses, i continuen, diguem-ne, sent perseguits, malgrat que continuen participant de produir riquesa a les terres catalanes.
Ara justament estàvem parlant de la situació dels emigrants aquí. Jo, mira, jo no vull entrar en detalls. Per què? Perquè estic segur, seguríssim, de que la gent d'aquí no són cecs i que ho estan veient tot, absolutament tot. Saben que hi ha un centre d'internament, saben de les redades, saben dels perseguiments, saben de la mancança de justícia en tots els àmbits, tant social com laboral, com econòmica, això ho saben. Ningú pot dir que jo no sabia res. Fa com durant la guerra, l'última guerra mundial, i anar allà i la gent dient que ells no sabien del que estaven passant, això és cinisme. I no sóc cap jutge i no pretenc jutjar. Però si se'm fa la pregunta de com està la situació dels emigrants africans aquí, a Catalunya, aquí, a casa, és això. És una evidència, no és cap pel·lícula. És una cosa que es veu diàriament. Els abusos estan a totes parts i 90% a nivell institucional. La gent saben dels abusos que hi ha i no volen anar amb els detalls, perquè ja ho saben. Com ja sap, pues, es dona per normalitzat. Llavors, allò que una persona normalitza ignorant el que és realment el patiment de la gent amb la qual se li ha colat aquesta etiqueta, és per si pervers. Perquè el que no ens podem permetre és dormir mentre sabien que els fills dels altres gent dins de casa nostra estiguessin visquint amb la situació que porten vivint fa més de 30 anys aquí. Ja es sap per consciència que no es pot aturar o tancar, fins i tot tancar una persona, negar-li els seus drets humans per l'únic fet de no tenir papers. Això, aquí a casa nostra, s'està ensenyant això en el món exterior, com d'una manera legalitzant aquest fet, de que ells també a casa seva poden tenir els mateixos lleis contra qui vulguin a casa seva i aplicar les mateixes normes que els hi sembli contra qui sigui. Això és el que estem ensenyant aquí a casa nostra. I lamento molt que sigui així, perquè els papers, el que s'escriuen i el que es fan són coses diferents. Aquí, des de casa nostra, estem venent una Catalunya amb papers que en la seva realitat, en la seva realitat no s'aplica. Hi ha una comunitat minoritària dins de Catalunya que no goza dels seus drets i estan sent sistemàticament violades diàriament. I això és insostenible. La història no menteix. La història no menteix. I tal qual ho fem avui, tindrà repercussió demà. Però si tenim preocupació per allò de demà, és avui que ho hem d'arreglar les coses. Estic parlant de que si volem una nova etapa, caminar sobre un nou camí construït per ideals humanístiques, hauria de ser diferent les coses. La gent no pot dedicar-se a tancar la llum i aplicar-ho tot, tenir un modo d'operandi que és indiferència. La indiferència també és un delicte. És un delicte per la gent que saben algú. Si aquí ens enorgullecem de saber algú o de ser algú, o sigui, més avançat que els altres, aquí estem demostrant que no. Aquí encara necessitem tornar als bancs i estudiar més. I sobre la situació dels manteros i la situació de la gent que fa la ferralla, hem arribat a concebre, a legalitzar una cooperativa que pugui, d'una manera legal, fer-nos veure
com gent que aporta alguna cosa aquí a Catalunya, no, no com paràsits que depenem de l'Ajuntament o de qualsevol institució aquí que no ens volen, que el racisme aquest que nosaltres estem parlant ve d'ells. Tots els programes ho dissenyen ells contra nosaltres. Són ells que ens divideixen del resta de la població. I això la gent ho han de saber, saps? Tiren la pilota i després amaguen la mà. És el que es dedica a fer l'Ajuntament aquí i la Generalitat a mirar cap a una altra banda. Doncs, com són còmplices, per mi els veig igual, igual. Perquè el que saben és que això, si són avançats, la situació no pot durar tant. No pot, no hagués pogut durar tant de temps si l'haguessin volgut. Això dic a nivell institucional, no? I després, tenim moltes queixes. Ells volen que nosaltres votéssim per una Catalunya independent, basant-se en la batalla del 17-14. Nosaltres, el 17-14, aquests eren esclavistes, com ara aquest, on estem sabut ara. El gran d'Espanya d'aquest era esclavista, es va lucrar amb venent negres com nosaltres, justament del lloc on nosaltres veníem. I ara volem que nosaltres empatitzem amb aquests esclavistes i donar una mena de legitimitat amb una reclamació que ells saben que nosaltres, si ho fem, som secs o si tenim els ulls oberts i hi ha una cosa que ens impedeix fer-ho. Hi ha una cosa que ens impedeix fer-ho. I llavors, el que nosaltres exigim a Catalunya, que si vol que nosaltres participem en una Catalunya nova, independent, ha de primerament expulsar polítiques de reparació, reconeixement cap a la seva memòria històrica primer, traient aquesta mena d'estàtua que sabem que fou gran d'Espanya per vendre esclaus, i tenint el general Prim davant del Parlament de Catalunya, això és un insult per als negres que tenen els ulls oberts. No estic dient als negres que tenen els ulls tancats, per als negres que tenen els ulls oberts. És un insult per nosaltres de que Catalunya, que volen reclamar ells, basant-se en aquests fets, durant la batalla de 1714, tota la gent de 1714, els burguesos vivien de vendre negres. Nosaltres no podem legitimar la seva reclamació. Nosaltres els condemnem. Si Catalunya vol fer un esforç molt valent i humanística, ha de condemnar el mateix títol com nosaltres ho estem fent, abans de demanar que nosaltres siguéssim leial per les seves reclamacions. Una altra cosa és que nosaltres apostem fonamentalment per el dret d'independència de qualsevol poble que ho demani, qualsevol poble, incloent-hi aquí a casa nostra. Però si ens volen incluïdes dins d'aquest programa, han de saber que nosaltres no hi estem d'acord per aquests fets. Aquí al port de Barcelona sortien vaixells de catalans per anar a buscar africans i a vendre'ls i a negar-los tots els seus drets humans. Doncs, aquest genocidi que Catalunya digui ara mateix que hi va participar i que demani perdó i que busqui a reparar aquest fet. Abans de demanar-nos que nosaltres vinguéssim amb els ulls tancats i que ens fiquéssim amb el seu programa.
nice interview from Barcelona. Barcelona is a very nice city, and he likes from Barcelona. And the people from Barcelona is very crazy and nice people. You like? También que no pasa mucha gente para practicar, ¿sabes? Va a dar la vuelta. ¿Por qué te quedas andando? Mira tú. Toma, cariño. Yo creo que podrías aquí. ¿Dónde estaba? ¿Está probado el café que me digo? ¿Está como el chico? Aquí por arriba no.